Consellera, Pau, Èric, parlem de l'ESPAU? Tots dos vau ser la nota més alta de l'ESPAU d'enguany i tots dos esteu estudiant el doble grau de Física i Matemàtiques a la UAB. Què tal? Com us va? La uni està sent com us l'esperàveu? Per mi m'està anant bastant bé. O sigui, és més o menys el que esperava a nivell de dificultat i a nivell d'estudi. M'ho passo millor que el batxillerat perquè és tot el que m'agrada i també, tot i que sigui més feina a nivell de continguts, hi ha menys deures, la qual cosa s'agraeix. Sí, de moment bé. Jo, la veritat, igual que l'Èric, o sigui, és una cosa molt diferent al batxillerat, però m'agrada molt, ho estic disfrutant molt i tot i que sí que sigui més difícil i no sigui la mateixa dinàmica que el batxillerat, està molt bé. Consellera, si no em fallen els càlculs, tu vas fer l'ESPAU el 1996? Més o menys. En la teva època encara se li en deia la SELE? Sí, a la meva època es feia la selectivitat i a més va coincidir amb el meu aniversari, vull dir que doble festa. Sí, molt bé. I vosaltres com en dieu ara, nois? Encara se li en diu la SELE? Sí, entre nosaltres jo crec que ens referim a la SELE. Sé que algun profe poder diu l'ESPAU, però generalment és la SELE. I quina va ser l'assignatura que més us va costar a cada un? Per la meva part va ser història, perquè memoritzar no és el meu fort. I ja està, sí, història. Sí, jo igual, història. I llavors, quins tips vau fer servir per estudiar? Us posàveu música o...? Bé, per estudiar, una cosa que m'anava molt bé és parlar en veu alta o explicar com si estigués explicant algú al temari, que és una manera com de saber que ho entens i te'n recordes i memoritzes tot. I música, bé, depèn. Algun dia em posava música així més típica per estudiar o a vegades no sé. Sí, jo igual, com per explicar el temari com si fos una altra persona, jo recordo que em posava a donar voltes al llarg de l'institut o del campus per com fer tota una explicació de tot el temari que tenia, sobretot és el que més m'anava bé. I en el moment d'acabar l'últim examen, us en recordeu de què vau fer? Jo sincerament no, suposo que vaig anar a casa, sí que sé que al cap de 4 dies després sí que vam anar de viatge amb els amics. Per la meva part vaig començar a organitzar-me a l'estiu perquè volia començar molts projectes. Llavors estava esperant acabar l'ESPAU per començar a organitzar el que vindria després. I llavors com vau viure el moment al rebre que vau treure la millor nota de l'ESPAU del 2024? Bé, a mi em va coincidir en aquest viatge, de fet. Bé, vaig veure la nota de la SELE en aquell viatge. Estàvem tots al pis amb els meus amics, va ser un moment bastant guai, la veritat. I el fet de saber que era la millor, perquè en aquell moment sabia que era molt bona nota, però no sabia que era la millor. Va ser un dijous a les 10 del matí que estaven portant una mica a un poble. Jo la nota, va ser un dia normal, la vaig veure, em vaig sorprendre molt, però vaig seguir fent vida i després, el dia següent o 2 dies següents, em van començar a trucar de diaris dient-me que tenia la millor nota, com l'experiència i com fent-me entrevistes i jo no acabava d'entendre, però feia com uns 30 minuts una amiga meva, que és aquí, em va enviar una imatge d'una notícia del Tot Sant Cugat, em sembla, dient que un santcugatenc havia tret una de les millors notes de la selectivitat. I per estadística, doncs, ella deia que era jo. I en aquest moment m'ho vaig creure. Sabem que l'Èric, entre altres talents, fa música quan no estudia. Pau, tu què fas a l'hora de quan no estàs estudiant? Bé, a part d'estudiar, jugo a futbol, jugo a un equip del meu poble així petitó amb els meus companys del poble i tal, i també vaig al gimnàs una mica i també toco algun instrument, però no tinc gaire temps últimament, o sigui que bàsicament això. Consellera, i a tu què t'agrada fer quan no estàs treballant? Quan estic treballant m'encanta escoltar la gent, ara estic disfrutant moltíssim escoltant-vos aquí. Quan estic sola a la feina, que té lloc poques vegades, encara intento escoltar música, m'agrada molt la música, i per relaxar-me, doncs, estar amb la meva família és el que més m'agrada. I llavors, una de les coses que pitjor porten els alumnes de l'ESPAU són els nervis, diuen. Vosaltres com els vau portar? Per la meva part, a vegades
normalment em poso nerviós, però m'ajuda. És a un nivell de em concentra més, no em bloqueja totalment. I a vegades, si noto que m'estan tremolant les mans, que no és poc sovint, el que faig és algun exercici d'estirament o potser intento descansar 5 minuts i continuo, algun truc d'aquest estil. Sí, jo també. Els nervis passa a tothom, i també em passa, però sobretot, per exemple, me'n recordo el primer examen de la CL, estava supernerviós, que va ser castellà, me'n recordo, però al cap de 2 o 3 exàmens ja era gairebé rutina, o sigui que ja no... Però sí que si hi ha un examen em poso nerviós o veig que una cosa em surt o el que sigui, sí que paro un moment, poder bec aigua, respiro i segueixo. Bé, vist en perspectiva, oi que no és tan dramàtic això de fer les Pau, consellera? Hi ha moltes opcions i la vida tampoc no depèn d'unes dècimes, no? Perdona, és que no he escoltat bé. Que hi ha moltes opcions i la vida no depèn tampoc d'unes dècimes. Exacte. Això és un missatge que crec que tots tenim al cap i que afortunadament trobem molts camins, no? Qui ens diria que estaríem avui aquí, segurament els 4, i això també posa en relleu que no heu d'oblidar mai els somnis que tingueu per tirar endavant. Sou 2 generacions separades per 28 anys. Consellera, tu que ets de la generació X, l'Eric i en Pau són de la generació Z. Què podria aprendre la teva generació de la de l'Eric i en Pau? Bé, i de fet la meva també. Moltíssimes coses. Jo crec també el tarannà que teniu és fantàstic, és fabulós. Sou lluitadors, sou gent amb moltes aficions i compatibilitzeu quan veieu la música, estar amb els amics. Jo crec que sou molt interdisciplinars, que és una paraula que s'usa molt però que molta gent poc practicada a la meva edat, i vosaltres sou realment fruit d'aquesta interdisciplinaritat i la practiqueu i també l'expliqueu molt bé. Us expliqueu, tota aquesta generació, us expliqueu molt bé i això és meravellós per algú com jo que us he d'escoltar. Que fàcil és moltes vegades simplement escoltant aprendre de vosaltres. Sí. I vosaltres, Pau i Eric, què creieu que podeu aprendre de la generació de la consellera? Aviam, és una pregunta complicada. No. Penso que som una generació... Espera, m'has preguntat què poden aprendre? Com? Què poden aprendre ells de nosaltres o nosaltres d'ells? Vosaltres d'ells. Vale. Penso que tenen més experiència, no? Són persones molt sàvies. Llavors... Bé, ho deixarem aquí, persones sàvies. Està clar que sempre podem aprendre de la gent que ha viscut més anys que nosaltres. I ara, per acabar aquest exercici d'acostament entre 2 generacions, us faré una ronda ràpida de preguntes. A mi també me la van fer l'any passat, així que jo també he passat per aquí. Ràpid. Última novel·la o llibre de ficció que heu llegit? Jo, novel·les de ciència-ficció i tal, no n'estic llegint últimament. Si hagués de dir una, diria les de la CL. Però sí que estic llegint un llibre que és sobre física, es diu Forats negres i temps corb. Jo, un llibre que es diu La pell freda, d'Albert Sánchez Pinyol. Jo encara estic intentant acabar de llegir el llibre 1 de Dune. Porto uns mesos, però sí, seria l'últim llibre que estic intentant acabar de llegir. Cuineu? Quin és el plat que millor us surt si ho feu? Sí que cuino quan falta, sí, però cuino coses super senzilles, per tant, no puc dir un plat estrella que tingui. Jo cuino per sobreviure i a vegades, de tant en tant, i alguna cosa he provat, però res que em surti espectacular, així que jo crec que el que millor em surt és el més fàcil, que és el biquini. I tu, consellera? Cuino poc, però, pollastre amb sofregit i calamars amb arròs, coses d'aquestes. Sí. Com us soleu moure? Transport públic, cotxe, bici, a peu? Jo, amb cotxe, generalment, sí. Doncs a mi m'agrada bastant el transport públic perquè
com m'agrada bastant el format, però per la situació de la meva casa agafo bastant el cotxe, tinc una tendència a anar en cotxe als jocs. A mi m'encanta anar caminant, però darrerament vaig molt en cotxe. Condició que més aprecieu en una persona? Jo diria la sinceritat i l'empatia. Per mi és sobretot la curiositat o l'interès en general. Curiositat i saber escoltar. Última sèrie de televisió que us ha atrapat? Jo, Peaky Blinders. Jo ara estic veient Expedient X. Tokyo Vice. Quantes hores dormiu al dia? Depèn del dia. Hi ha dies que acabo d'entrenar tard i per tant dormo poder 7 hores, 6, depèn. Generalment intento dormir tot el que puc, però això, 6-7 hores. 8-9. Poques. Trucada de telèfon, correu electrònic o WhatsApp? Què preferiu? Home, jo diria depèn de la situació. Si és un missatge normal, doncs WhatsApp. Si és una cosa més formal, correu electrònic, i si és una cosa que necessiti dir instantàniament o ara, trucada. Sí, exactament. Si és urgent, trucada, i la resta, missatge generalment per WhatsApp. Jo miro els meus companys de govern, WhatsApp a tope. Sí. D'acord. Quants dies podríeu estar sense mòbil? Aviam, sense mòbil, jo penso, si fos només sense xarxes socials i tal, jo crec que aguantaria una setmana i pico. Però si fos sense mòbil, perquè clar, necessito un mòbil, per exemple, per comunicar-me amb els pares, amb els amics, tal, poder en 3-4 dies. Si jo tenia en compte el grup de música, se'm fa molt difícil estar més d'un dia sense mòbil, llavors jo crec que el límit serien uns 3 dies de missatges acumulats. I sense tenir en compte el grup de música, probablement unes 2 setmanes. I tu, consellera? Ara poc. Depèn massa del telèfon, però abans d'estar a govern, fa 4 mesos, feia bastantes desconnexions al telèfon. Sí. Estar una setmana sense telèfon. Molt bé. Ara, de triar, Vinícius o Lamine Yamal? Jo sento si hi ha algun madridista per aquí, però Lamine Yamal. Jo no tinc ni idea de futbol. Jo no tinc ni idea de futbol, així que agafo l'opció del Pau. Jo em sumo perquè no veig gaire el futbol, tampoc. D'acord, a veure si de música, Taylor Swift o Rosalía? Tampoc escolto cap de les dues, però si he de dir alguna, diria Rosalía. No escolto a cap de les dues tampoc, però Rosalía segurament. Rosalía. I què demanaríeu, ja per acabar, si us concedissin 3 desitjos? Bé, primer jo diria el benestar, jo crec, tant com per mi, com per la meva família i els meus amics. Crec que és una cosa que estaria bastant bé. Després, bé, si això no entra dins de la part de benestar, diria treure bones notes a la uni, que crec que seria un bon desig. I finalment, poder una cosa més general, que deixin d'haver problemes en general a la societat i que assolim una igualtat més general entre tots. I tu, Eric? Doncs, ja que és el poder dels desitjos, si puc demanar el que vulgui, suposant que no puc demanar desitjos infinits, demanaria segurament, com a primera opció, harmonia internacional, pau mundial, happy flower, tot. Alguna cosa estil, a nivell personal, com poder gaudir realment del present sense perdre de vista el passat ni el futur, que és una cosa que jo crec que és important. I la tercera no sabria dir-te, segurament alguna cosa relacionada amb tenir sempre salut. I tu, consellera? Jo mirant aquesta sala, que és
espectacular. El dia d'avui jo crec que és un dia preciós. Per mi com a consellera us dic que és un regal. Concentraria els desitjos que em dones i intentaria repartir-los en la manera que volguéssiu els que esteu aquí, els professors, els pares, la gent que segurament no ha pogut venir per limitació d'espai i els que esteu aquí que podeu fer els vostres somnis, siguin els que siguin, perquè crec que amb 3 ens quedem a vegades curts, que els pugueu complir, perquè estar aquí, us ho dic de veritat, és abrumador i us ho mereixeu tots. Sí. Pau, Èric, em sembla que per acabar aquesta conversa la consellera té una petita cosa per donar-vos. Consellera? En nom de la Conselleria i del Govern de la Generalitat de Catalunya tenim l'honor de donar-vos aquest passe per visitar el Centre Europeu de Recerca en Energies Nuclears, el CERN, que està a Ginebra. Jo crec que és un centre que si no el coneixeu és un lloc on passen coses fascinants, on s'explora la matèria desconeguda, els nous materials, tenen projectes fascinants d'art i ciència i és una instal·lació europea que connecta investigadors i acadèmics de tot el món, no només d'aquí d'Europa, i us ho mereixeu i espero que ho podeu disfrutar moltíssim en nom també, com diem, del govern i l'organització que ha treballat moltíssim l'equip de protocol de la Conselleria per aconseguir que tingueu aquesta supervisita de luxe i també els hi volíem agrair a tots els que esteu aquí i a vosaltres. Un aplaudiment molt fort per la consellera Núria Montserrat, l'Èric Mateu i en Pau Palomar.